i ja comença a comptar. Ja està. No està gravant, Anna. No està gravant. Mira. Ja estava Que no, que sí. Mira. Mira. No em comenci a dir, perquè si no... Ara, Ja està. Ja està. Que t'està formant ja, Rosa. La niña y yo nos vamos. Està preciós, va! Ai, la preparada! Ai, l'amunt! Vale, tenim dos col·locats! No, perquè em vaig aixecar el braç. La mano de l'altre i vaig anar a la feina, que ara em trobava el TNC, i vaig anar a l'altre per públic. D'on sou? Quina colla sou? Sagrada Família. De la Sagrada Família. Són bons, La colla de la Sagrada Família. Les festes de la Sagrada Família no us les Bueno, ha quedat molt bé, eh?